teva vida ja és digital. Viu-la al Pop-Up. Pop-Up amb Mariola Dinarès. Hola, Mariola. Hola a tothom, els que fa 5 temporades que em seguiu ja sabeu que fujo de la crispació i de la polèmica. No m'agrada gens. Sembla que les xarxes ens empenyen a anar ràpid i a polemitzar. Per tenir clics i ser tema del moment s'ha de ser això, polèmic. Jo no vull aquestes xarxes. Tot això ho dic pel tema de les dues influenciadores de Vermut i els vídeos a la discoteca. Primer ha sortit una edició, ara s'ha filtrat una imatge on efectivament es veu com un noi li fa un petó a una d'elles mentre aguantava la càmera per fer-se una selfie. Per tant, sí que hi va haver contacte. Bé, només faré una reflexió i no m'hi posaré més. Quan mirem un vídeo, no ho hem de donar tot per fet. Els vídeos s'editen, es trien. No posa una cosa o remarcar-ne una altra, tot això és subjectiu totalment. Per tant, què vols dir, Enric? Et veig nerviós, vols dir la teva opinió? Ai, Mariola, crec que hem de fer molta pedagogia. De la mateixa manera que hi ha molta gent que es deu pensar que sóc un humà i no. Sóc una veu automatitzada. De fet, el text me l'heu posat vosaltres. Hem de tenir criteri i mirar les xarxes amb 1000 ulls abans d'opinar. No em puc imaginar quan es generalitzin encara més els deepfakes. Els deepfakes, deus voler dir els deepfakes. Clar, aquests de Microsoft t'han programat en català correcte. Per tant, molt bé per Microsoft. Bé, ja m'agrada, tens raó. Quan tothom pugui fer edicions ràpides i posar qualsevol cara en els vídeos, espero que tinguem més control de les edicions. Tot es resumeix en el que estic dient aquesta 6a temporada del Pop-Up. A poc hem d'anar a ralentir, llegir-ho tot 1000 vegades i gaudir del moment, com aquest, un moment que tenia ganes de viure. S'estrena al Pop-Up un nou col·laborador que fa algunes temporades el podíeu sentir just a aquesta hora en un programa on jo també hi vaig ser, Els Optimistes. Albert Vico, hola, com estàs? Hola, què tal? Bon dia. Ben tornat a Catalunya Ràdio. Gràcies per deixar-me tornar. M'encanta tornar-hi, la veritat. I ara, a més, estem en directe a l'Instagram del Pop-Up. Som @PopUpCatRàdio, perquè, a més, clar, és el dia de les xarxes socials íntegrament aquí al programa i, per tant, hem de sortir per xarxes. Bé, l'Albert és un exemple, Albert, de persona que s'ha sabut reciclar i reconduir la seva vida professional, no? Feia ràdio i de sobte et vas endinsar en el món de l'estratègia de xarxes socials, no? Com ho has fet, això? Tal qual. Vaig caure allò, diguéssim que per accident, al món de les xarxes socials. Quan hi entres veus que és un món apassionant i al final te n'adones que no deixa de ser el mateix que fas amb qualsevol altra professió periodística, que és aplicar un criteri, i, per tant, el senyor gran que sóc jo a les redaccions on treballo, perquè sóc un senyor, si m'esteu mirant a Instagram al directe ja veieu que sóc un senyor amb el cabell blanc, doncs una persona gran que té un criteri que l'aplica en redaccions on hi ha gent molt jove, nativa digital, però que potser els hi falten aquests anys de mili que jo he fet a la ràdio o a altres mitjans. Un senyor gran que es respecta molt, el tema d'estratègia de xarxes. Tu ho has fet per Operación Triunfo, per altres marques, per altres entitats, i aterres al Pop-Up per fer-nos tallers i tutorials sobre xarxes socials, no? Sí, compartir, m'agrada compartir, i tot allò que he anat aprenent jo, m'agrada compartir-ho amb la gent, i també quan veig que hi ha un nínxol de mercat, com per exemple aquest que avui tocarem, m'agrada investigar perquè el primer que se n'aprofitaré soc jo mateix. No sé si vols avançar una mica de què va la cosa. No, primer et vull l'opinió de moltes coses que avui estan passant. Estàs d'acord en que cal anar més a poc a llegir les xarxes socials? Absolutament. I posar-ho tot en quarantena. És una paraula que està ara molt massa de moda, per desgràcia, la quarantena, però és veritat. Posem en quarantena tot, vídeos, imatges, textos, i abans d'opinar informem-nos, perquè el que deies és totalment cert. Recordo una campanya d'una cervesa de no fa gaire en què va semblar que Lola Flores tornava a estar viva, i allò era intel·ligència artificial, absolutament. Sí. Vull dir que avui no et pots enrefiar ni d'allò que, si no lo veo no lo creo, doncs ara ho pots veure i no creure-ho. Jo, el primer que vaig era a l'espot, vaig pensar que era d'arxiu, era una qüestió d'arxiu. I crec que com molta altra gent. Per tant, qualsevol cosa que ara passi, abans d'opinar, jo em prendria un temps en pensar què opinem. Avui és notícia que la tiktokera amb més seguidors del món, la Charli D'Amelio, ha confessat en el seu podcast que està cansada de l'assetjament. Per què anem tan ràpid? És que, clar, les xarxes socials vol dir... jo sempre dic que és com una petita pastilla efervescent, no? Tires aquella pastilla dins de l'aigua i fa... I el creixement és superràpid i a vegades no estan preparats. És com quan algú es fa famós de cop i volta
no vull citar el programa on jo treballo, però Operació Triunfo, cada cop i volta no els coneix ningú i l'endemà tenen 500.000 seguidors. Entren a l'acadèmia amb 10 seguidors i surten a 1 milió. I tothom els coneix. Doncs això no és fàcil de pair i de vegades la gent busca el seu minut de glòria simplement atacant a creadors de contingut. Lolita Flores, ara que parlava de la seva mare, ahir va anunciar que deixava Twitter, que n'està farta. Tenim un problema amb com fem cas a persones que no utilitzen bé les xarxes. Però clar, el tema és, el problema són les xarxes socials o les persones a l'hora d'utilitzar les xarxes socials? A veure, la reflexió no és meva, li vaig escoltar dir ahir a l'Àngel Martín en un directe a Twitch. Estem parlant d'un món amb moltíssima gent i potser aquests que molesten són un 0,2%. No espatllarem tota una cosa que és fantàstica i que ens ha costat i que ens acosta a la resta de persones i que ens ajuda a créixer professional i personalment, no l'espatllarem per uns que no saben utilitzar-ho. Ho dic perquè també en aquest cas de la Charli D'Amelio hi havia un digital que titulava Charli D'Amelio està farta de TikTok. I llavors llegies la notícia, però clar, quedaves amb el titular, llegies la notícia i no està farta de TikTok, està farta que l'assagin i que li diguin de tot a través de la xarxa social. Per tant, vigilem també com titulem. Totalment. En aquests diaris el que busquen és que tu cliquis ràpid i posar-te molts anuncis quan tu llegeixes la notícia, però en realitat allò no és informació. És una gran capçalera, que comença amb B baixa. Anem per feina. Pop-up amb Mariola Dinarès. Connecta't a l'entorn Pop-up. Som Pop-up Cat Ràdio a totes les xarxes. És tenir xarxes socials i nosaltres això no ho sabem fer com cal. Hi ha moltes coses a fer i no ens surt natural. Les històries i cartells i les fotos dels concerts i que ho hem de comentar. Merda, i què diem? Som fatals a les xarxes socials, no fem gràcia i a més ens enredem massa per provar que tenim traça de posar dins una pasta tot el cap al cap. Gestionar les xarxes socials de qualsevol projecte és una feina que es pot fer feixuga. Cal crear contingut específic per cada plataforma que volem fer servir. YouTube, Instagram, Twitter, TikTok... La llista és ben llarga. Aquesta pressió de les xarxes la senten especialment els músics. El jove grup d'Igualada, les pastes de la Laia, ho expliquen perfectament en aquesta cançó que rapegen i tot. Escolteu. El pròxim post serà tot un fracàs. Obre els ulls i mira què tens just davant. Són les passes de la iaia o és un Superman? Tic-tac, tic-toc, toc, truquen a la porta. És l'algoritme de YouTube que se t'emporta, que porta morta la sort a l'hort. Ah, que fort! El port de l'USB està tort. Se m'ha acabat la bateria. Que bo, estic enganxat a aquesta cançó. El dimarts és el dia de treure partit a les xarxes socials i, per tant, comencem amb l'Albert Vico a actualitzar-nos amb el més nou. Som-hi. Pop-up, Albert Vico. Va, som-hi. Quines són les notícies de xarxes socials de la setmana? Doncs mira, la primera cosa que hem de parlar és del superfollow de Twitter. Hem dit abans, jo crec que Twitter ho ha reconegut públicament i també en privat, perquè els que ens dediquem a això de les xarxes de tant en tant ens reunim amb gent que mana molt i que mana molt a Twitter aquí a Espanya, i ells són conscients que tenen un problema. I és un problema d'això, de mal ús que es fa de les xarxes socials. Al final, Instagram s'ha quedat com la xarxa social on passen coses boniques, TikTok pots trobar contingut molt ben fet i molt condensat, i Twitter, per desgràcia, per ells, els primers de tots, s'ha convertit en un cau de haters, de gent... Crispació, no? De gent molt crispada. I per ells això és un problema important, perquè, entre altres coses, les marques els estan marxant. No volen anunciar-se, perquè no volen rebre aquell feedback negatiu. I ara treuen una cosa que és molt interessant des del meu punt de vista, que és el superfollow de Twitter. Vindria a ser l'equivalent a la subscripció a Twitch o el subscriure't a un canal de pagament. Però això vol dir això, pagar per un contingut que estigui a Twitter, no? Exacte, ara que està molt de moda el Patreon, per exemple, el tema de pagar pel podcast, doncs això és igual. Tu, si vols llegir o veure els tuits exclusius que farà la Mariola, doncs has de pagar $5 al mes per tenir accés a aquests... La veritat és que totes les plataformes estan organitzant perquè els creadors de continguts a les xarxes puguin viure d'això, no? Sí. I s'estan donant les eines, Spotify també està fent un desplegament en aquest aspecte. Doncs va, veurem com evoluciona això del
el superfollow de Twitter i de quina manera es fa servir. També ens ha aparegut una manera diferent a Instagram a les stories, que tenies, a partir de 10.000 podies posar una fletxeta, tiraves cap amunt i anava directament a un enllaç. Allò que dèiem llisca o el swipe up. Swipe up, no? Era com exclusiu. Doncs ara representa que alguns usuaris, no tots, ja tenen accés... Jo encara no. Jo tampoc. Tenen accés a un sticker on tu pots posar un enllaç. Clar, d'entrada és guai perquè sembla que democratitza el contingut i la manera de com pots linkar el contingut que tu has fet a altres espais a les xarxes socials, però, i és la meva opinió només, crec que això anirà en contra del propi ús d'Instagram. Perquè ara els influencers o els que tenien més de 10.000 seguidors se sentien com privilegiats. Era com, som VIPs, i per això tenim això. I com ara ho tindrà tothom, veurem si no marxa molta gent encara més cap a TikTok, per exemple. Tot i que nosaltres al pop-up no arribàvem a 10.000, però el fet d'estar on estem teníem l'opció swipe up, també. Vosaltres sou VIPs ja d'entrada per ser els que sou. I tenim la verificació, perquè som en un mitjà potent. Amb solera. Va, anem al tutorial d'avui. Avui aprendrem a estalviar. Va, què ens has preparat per avui, Albert Vico? Mira, jo podria dir que pot servir per recuperar-nos dels excessos de l'estiu o que ara que el preu de la llum s'ha disparat, doncs que és el moment de fer això. Però és que en realitat això d'estalviar és una cosa que sempre va bé, sigui l'època de l'any que sigui. I la meva iaia ja ho deia, diu, els rics són rics perquè no gasten. O potser tenia raó, o potser hi ha rics que no, que són rics ja nascuts i són per sempre. I clar, tu has anat a la xarxa i has buscat, per exemple, consells, aplicacions, creadors de contingut que ajuden a això, a estalviar. Si en sabeu alguns, els podeu compartir a les xarxes pop-up o trucar-nos al 93 201 7474. Sí, aquests consells que dona la gent al final són els millors. Jo puc ara explicar tot el que he trobat, però segur que algú que ens està escoltant ara diu, doncs jo vaig trobar una aplicació o hi ha una web que fan tal cosa que ens va perfecte. Jo, la gent que ens escolta sé que està fent d'altres coses i per això intentaré fer-ho tot molt endreçadet i agrupat per blocs. El primer bloc es diu la millor manera d'estalviar és no gastar. No gastar. Bé, aquesta sembla una mica òbvia, no? És òbvia, però en realitat no ho és tant, perquè us he de dir que tot això que explico no m'ho invento, ho expliquen creadors de contingut. Per exemple, si al buscador de Pinterest tu poses la paraula ahorrar, et sortiran més de 30.000 païns amb consells per estalviar. O si a TikTok, la que alguns es pensen que és la xarxa on la gent balla, no, de veritat que no. També, però no només això. Poseu al cercador el hashtag como ahorrar. Us apareixeran més de 1.500 vídeos d'aquesta tendència on trobareu consells superinteressants sobre el tema, com per exemple, si no vols gastar, doncs busca al teu correu, tots aquells mails que reps amb ofertes perquè compris i cancel·la les subscripcions. No diré noms, però, per exemple, outlets, els que estem subscrits, grans magatzems, Amazons i d'altres. Clar, si no tens la tentació, no hi caus. Per tant, bona idea, fer neteja de newsletters que t'arriben, estalvies. I jo et porto un petit exemple ja d'entrada amb l'etiqueta com ahorrar a TikTok. ¿Quieres ahorrar al hacer la compra? Te contamos los trucos que realmente funcionan. Descárgate aplicaciones para comparar precios. Aquí te dejo algunas muy fáciles de usar. Si un producto sube mucho de precio, no olvides consultarlas. Encontrarás gangas. Opta por plataformas como Phoenix o Too Good To Go. Permiten adquirir en locales y restaurantes comida sobrante o a punto de caducar en buen estado. Te sorprenderá hallar mucha comida y a bajo precio. Pero cuidado con las ofertas. Muchas veces los 3x2 engañan y resultan más caros. Además, pueden impulsarte a comprar productos innecesarios y a gastar más dinero. Compra a granel. Te llevarás solo lo imprescindible y evitarás adquirir alimentos más caros ya envasados. Procura mirar arriba y abajo las estanterías, pues los productos más caros suelen estar colocados a la altura de los ojos. No te dejes engañar. Y la más importante, nunca, bajo ningún concepto, acudas al supermercado con hambre. El apetito puede activar en el cerebro conductes relacionades con querer comprar más de todo i no solo alimentos. Ja ho faig, això. Ho fem tots, és que és la pura realitat. Tu vas a comprar amb gana i penses, és tot tan bo que m'ho compro tot. I això el 3x2, mira, molt fan, Sí, t'enganyen com a xinos. Allò del 3x2, en realitat... Perquè posen gran el que et suposa si en compres 3, llavors a vegades no en compres 3. O compres 3 i et dura tota la vida, no has d'anar a comprar més. És veritat que donen consells opis, però també opis per no gastar tant, que no són tan coneguts, com per exemple agafar una cistella petita i no un carro gros. Per exemple, jo que de tant en tant faig dieta, no ho aconsegueixo, però faig dieta, et diuen, posa't un plat petit perquè també tens la sensació que està més ple i que menges més. Doncs aquí igual, si compres un carro gegant, vas carregant amb
tones i tones de cosa i et sembla que no estàs gastant. Però això, escolta, jo a vegades l'agafo petit i acabo, o sigui, plena jo de sobre de coses que sí, la Mariby diu que n'acaba agafant 2 de carros. Clar, bueno, però 2 petits no fan un gros, o sigui que estàs estalviant en qualsevol cas. I sobretot, una cosa important que t'expliquen és que intentis pagar amb efectiu, no amb targeta, perquè amb l'efectiu veus allò que va marxant. En canvi, la targeta dius, bueno, ja ho trobarem, i a final de mes ve el susto. Ai, no sé, això és anar contracorrent, jo crec massa. Va, doncs això, per petar-ho i estalviar molt, anem a les aplicacions. Què ens proposes? Mira, n'hi ha moltes, a les aplicacions i a les extensions. Diríem, en aquest vídeo que hem escoltat a TikTok, la noia parlava de 2 aplicacions de reaprofitament del menjar. Sí. D'una banda, Too Good To Go, que segur que n'heu parlat. Sí, tant, molt bé, Too Good To Go, l'heu de conèixer. I de l'altra, Fènix, que no només compleixen amb la filosofia de la sostenibilitat i de reaprofitament de menjar, sinó que, a més, són molt econòmiques i, per tant, s'han posat molt de moda i a TikTok és una tendència a anar a un espai, a agafar un paquet d'aquest sorpresa de Too Good To Go i obrint-te, reaccionant, aviam què et surt en aquest paquet. I això fa com l'efecte crida i Too Good To Go i Fènix són 2 aplicacions que funcionen de meravella. Escolta, ara és que no té massa a veure amb això, però m'ha vingut una idea que ens l'hem d'apuntar. Hem de convidar un dia aquí a l'estudi a xarxes el Gustems. Perfecte. El coneixes, tant, suposo, no? Clar. Que fa directes a TikTok des del seu, el seu paqui, el seu super paqui. Seria meravellós. Vols que ho gestionem, això? Sí, doncs va, vinga, vull conèixer Gustems. Està fet. Doncs continuem. Mira, era un tema que fa molt temps que penso, Doncs m'ho apunto. Mira, el Gustems el portarem. El format de vídeos, aquest és en si mateix lo de TikTok. El que deia, podeu buscar-ho a TikTok si utilitzeu el hashtag como ahorrar. Seguint amb el tema de les aplicacions, n'hi ha unes que es diuen de cashback, que són aplicacions on tu et registres, fas la compra a tots els supermercats que estan dintre d'aquesta aplicació, i són tots. O sigui que no patiu per aquesta cosa, i et tornen un tant % dels diners que has gastat a comprar-ho. Ens ho explica una usuària de TikTok que es diu It's Mitch. Compras algo por Amazon con toda la ilusión, te llega y de repente tu vecino... Aquest era el Pau García Milà, que també ens explicarà una cosa fa coses en un minut, ho sé. superinteressant. Però tenim a la It's Mitch que ens explica el tema de les aplicacions de cashback. Aplicaciones con las que puedes ahorrar y ganar dineritos, que funcionan porque las he probado. Os voy a hablar de 3 aplicaciones que son de cashback. Muy rápido, para quien no sepa qué significa el cashback. Aplicaciones que tienen ofertas en cosas para que compres, tú las compras, lo escaneas, lo mandas, ven que lo has comprado y te devuelven un poco de lo que te has gastado. ¿Me he explicado? S'ha explicat perfectament, no? Però, escolta, jo el que veig és que cashback són molt agressius en el tema de màrqueting, no? Perquè hi ha molts influenciadors, hi ha molts creadors de continguts que tenen vídeos patrocinats i abans diuen primer us explicaré què és cashback abans del meu contingut, Totalment. Són col·laboracions, evidentment, pagades, però les aplicacions no deixen de ser interessants. N'hi ha aquestes 3, Geld, Tiendeo i Promos. La diferència entre les 3 són la quantitat mínima a partir de la qual pots retirar aquests diners. Però és a dir, que ells estan com associats amb diverses marques que si tu compres a través d'ells, en aquestes marques et surt més bé de preu, no? Exacte. Tu vas a un supermercat, et baixes aquesta aplicació i ells allà trobes les ofertes que fan i diuen, doncs, si compres aquest iogurt, el 15% dels diners te'ls retornem. I els pots treure els diners directament del caixer perquè te'ls posen al teu compte. I tens un moneder i te'ls posen. Sí, mira. tal qual. Però la cosa no acaba aquí. Hi ha més aplicacions per estalviar encara, no? Sí, hi ha aplicacions que et fan comparativa de preus de productes de supermercats. N'hi ha que comparen serveis, n'hi ha d'assegurances, n'hi ha de mútues mèdiques, de companyies telefòniques. I n'hi ha una que jo crec que el nom està molt ben posat, Masters of Naming, que es diu gasolinera más barata. A que no endevines de què va? No. Doncs bàsicament és gratuïta, és molt fàcil, et geolocalitza i et diu quina és la benzinera que et queda més a prop amb la benzina més barata. Pots arribar a estalviar amb un dipòsit entre 5 i 10 euros. Poca broma, Home, estem disparant un munt de noms, evidentment els podeu anar escoltant, els podeu seguir a través de la ràdio, a través de l'aplicació, a través del nostre Instagram, som PopUp Radio, però això, evidentment, ho podeu recuperar després a catradio.cat/popup, al nostre espai web. Seguim perquè tu no has estalviat gens a l'hora de buscar possibilitats d'estalvi per aquest tutorial, perquè veig que estàs aquí fent llançant noms i noms. Aquí a donar-ho tot. Abans escoltàvem el Pau Garcia Milà, que és un dels grans emprenedors d'aquest país i és un autèntic malalt de tecnologia, i com bé deies, fa
fa les explicacions del contingut en un minut, ho fa superbé. Un dia el podem convidar també al Pau. També, és veritat. Sí, el primer dia que va penjar el vaig felicitar per xarxes. Dic, home, molt bé, perquè és pràctic. És molt minut pràctic, i t'explica alguna cosa digital en un minut. Doncs ell parla d'extensions de Google Chrome. És bàsicament, jo crec que és el navegador més popular, i hi ha una manera que tu pots instal·lar una extensió que treballa per tu. Escoltem el que ens proposa i ja veureu que val molt la pena. Compras algo por Amazon con toda la ilusión, te llega y de repente tu vecino te dice: ah, yo también lo tengo, pero a mí me costó 100 euros menos. Para que esto no te vuelva a pasar y siempre conseguir el mejor precio, hoy te traigo 2 cosas que tienes que instalarte en tu navegador para que siempre te avise cuando haya un descuento disponible. En primer lugar, algo que se llama un Amazon Price Tracker, o básicamente un sistema que permite comprobar cuál ha sido el precio más barato de un artículo en Amazon en los últimos días y que te avise cuando vuelva a bajar. En segundo lugar, para las compras que no hacemos en Amazon, una extensión llamada Honey. Te la instalas y va a estar pendiente. Cuando entres en una tienda online de cualquier cosa, va a intentar poner todos los cupones que hay por ahí circulando por internet y ver qué descuento te puede generar. Con estas 2 cosas, tú vas a pasar a ser el vecino que siempre consigue el precio más barato y yo voy a estar muy contento por ello. Clar, és una extensió de Google Chrome que et va alertant d'aquests canvis de preus, no? No has de fer res perquè funcionen automàticament soles amb el navegador. Aquesta Amazon Price Tracker que et va dient quin és el preu més baix del producte que tu vols comprar, i Honey, que és una meravella, jo la utilitzo, i quan estàs comprant et busca a la xarxa tots els cupons que hi ha disponibles i te'ls aplica directament a la compra. I tu no has de fer res. Doncs ja ho veieu, l'Albert Guico avui com a prescriptor perquè no et gastis més el compte. Hem anat a TikTok per estalviar, també hem passat per Pinterest, les aplicacions mòbils i les extensions de Google Chrome, però encara hi ha més coses. Doncs sí, Telegram, que és a l'espai on ara està passant tot. No sé si la gent és conscient, que ens escolta, que WhatsApp és de boomers i Telegram és de la gent que en sap. Doncs a Telegram passa tot. Saps per què? Perquè Telegram és com molt més especialitzada, no? Pots trobar continguts de coses molt concretes. Tenim un canal de Telegram nosaltres, també som Pop-Up Cat Ràdio, i et posem el millor del dia. Només un contingut. Com podeu amb tantes xarxes i tants canals? Home, si el programa de xarxes de Catalunya Ràdio no té xarxes, i a sobre que et fitxem perquè siguin encara més bones les xarxes. Tens tota la raó. Doncs de Telegram jo he seleccionat 3 canals que t'ajuden a estalviar. Un que és de gangues, es diu Canal Reviews Chollos. Tu vas a Telegram, busques això i trobaràs gangues amb electrònica, informàtica, telefonia mòbil. Un de més casolà, que es comparteixen opinions i ofertes dels diferents supermercats i grans botigues. Es diu De Compras con Vero. El nom ja es veu que és molt més d'estar en família, però ojo, que són més de 8.000 persones. No, és que el llenguatge és molt important, que sigui molt popular i és allà quan guanyes. Totalment. I un tercer que està més enfocat a la roba i al calçat de marca, que es diu AliExpress Chollazos. Veieu que hi ha un munt de coses en castellà. Nosaltres que sabem que la comunitat de creadors de continguts en català ens escolta, us estem donant idees perquè us poseu les piles, i que poseu continguts a les xarxes en català. Bé, no hagués dit mai que les xarxes socials ens podien oferir tantíssimes opcions d'estalvi diferents, la veritat. Estàs fent aquí una escanejada brutal. Recordeu que avui estem fent la consulta 2 quarts relacionada amb aquest tutorial sobre l'estalvi, que busquem comptes, perfils, continguts. En coneixes algun? Va, més maneres. Mira, una de les maneres més guais d'estalviar és no gastar, això ja ho hem dit, però n'hi ha una altra encara millor, i és aconseguir productes gratis. Gratuïts. Això és possible? I això a les xarxes socials i a internet és possible. I no cal ser un superinfluencer, que sabem que els superinfluencers els aconsegueixen. De fet, no paguen res, aquesta gent. Clar. Però es pot fer. Voleu que us ho expliqui? Va, sí, tant. Mira, hi ha moltes empreses que envien productes de manera gratuïta, de vegades simplement per promocionar-se, d'altres perquè en feu una valoració o per donar-lo a conèixer entre determinats grups influenciadors o de sectors de la societat. Vindria a ser com... Sabeu quan vas al súper i et ofereixen un trosset de formatge? Provi'l perquè el compris? Doncs igual amb mostres que fan. La degustació aquella. Exacte. Doncs, per exemple, perfums i maquillatge. Tu entres a perfumes.muestrasacasa.com, selecciones el perfum o la marca de maquillatge que t'interessa, i estem parlant de primeríssimes marques, i cliques a sol·licitar. Et fan 8 preguntes per saber qui ets, què fas i què vols, i si el compraràs o no endavant, i te l'envien a casa. Què et sembla? Així, i no hi ha cap més conseqüència? Bueno, segurament has de donar les teves dades, que això és el preu que pagues al final. Bé, després t'envien molta informació, però no passa res. No passa res. Hi ha gent que es crea un compte de correu només per aquestes coses. I allà té tota la... Bona idea! Aquesta ha estat bona. Molt bé, molt bé, molt bé. En tinc un altre que es diu, el nom està molt ben posat també, ahorradores.com. És un portal que, com el seu nom indica, està dedicat a l'estalvi i tenen un apartat web on trobem enllaços per demanar productes gratuïts, com producte pel nadó, xampú i sabó pel cos i tot tipus de productes
productes que les marques treuen al mercat. Ahorradores.com, Sí. I acabo amb un altre que també... Veus que els noms, ja ho has dit tu, que el llenguatge és molt important. Sí. Muestresgratis.es, que també té versió de grup de Telegram, amb gairebé 30.000 subscriptors, i on pots aconseguir avui, aquest matí, un xampú de gingebre de The Body Shop, gratis, un val d'una pizza gratis per una cadena de pizzeries de Madrid, això sí, hauries d'anar a Madrid, o una mostra del nou detergent Fairy amb olor de llima tropical. Què et sembla? Doncs bé, tot això gratis, la veritat és que un munt de coses, Jo no sé si heu tingut temps d'apuntar, sort del podcast, que quedarà ja per tota la vida allà penjat a les nostres xarxes, no? Bé, és un gran tema això relacionat amb l'estalvi i que està molt d'actualitat, no? Bé, més coses. Mira, doncs hi ha un tema que ja t'has fixat que no... Clar, el tema llum. Clar, hi ha un tema que no l'he volgut tocar o que no l'he volgut tocar fins ara, que és el tema llum. Perquè diran, estalvi. I aquests dies d'ara, actualitat, bueno, la llum, no?, que el preu està pels núvols. Doncs he trobat la persona. He trobat la persona que ens pot ajudar. És un senyor que m'he trobat mentre jo buscava formes d'estalvi i sobretot estalvi de llum, a la llum, i està a tot arreu, perquè ell i la seva empresa estan presents a totes les xarxes socials i a més són referents fent un contingut que, aviam, a priori no hi tindria espai, perquè estem parlant d'un senyor que és electricista. O sigui, un electricista que està a totes les xarxes socials o algunes. A totes. Mira, el canal de YouTube... 405.000 seguidors, subscriptors, amb vídeos de gairebé 3 milions de visualitzacions. 72.000 seguidors a TikTok i fa uns vídeos espectaculars. Però a veure, una cosa, o sigui, què et diu? Dona informació sobre com estalviar temes de la llum? També, però també t'explica com, per exemple, com instal·lar un endoll, o com arreglar... Això m'interessa. Clar, és que són consells pràctics, fa tutorials. La persona que està al darrere de tot això és un senyor de Granada, que es diu Manuel Amate, és tècnic de formació professional en equips d'instal·lacions elèctriques. Fa gairebé 10 anys que ha revolucionat les xarxes socials amb aquesta manera de fer continguts. Ja veureu que té una energia desbordant, i quan parlo d'energia amb un tècnic que es dedica a la llum no és casualitat. Escoltem el vídeo de presentació del seu canal de YouTube i atenció, que no el podreu seguir. ¿Quieres conocer un canal de YouTube diferente? Ya llevamos 7 años compartiendo nuestras aventuras técnicas, sin escenarios, sin guión, con energía, con pasión, en situaciones reales, en momentos reales. ¿Sabes lo que tienes que hacer? Suscríbete, no da corriente. Amb eslògan i tot, Suscríbete, no da corriente. Jo vull conèixer Manuel Amate. Doncs el tenim. És el Manuel Amate, responsable de Domo Electra, que tenen la seu física a Granada, però que té molta vida, com dèiem, a les xarxes socials. El saludem? Sí, crec que ara el Manuel ha parat en una àrea de servei per poder parlar amb nosaltres. Manuel Amate, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Buenos días. Muy buena, aquí ha dispuesto otra vez más a hacer energía. ¿Cómo estáis? Estaba tarareando casi la entrada de mis vídeos, pero ya no son 7 años, ya han pasado 3 más, o sea, ya más de 10 años en YouTube, sí. 10 años en YouTube. Lo primero que llama la atención es el tipo de contenido que hacéis para redes sociales, no todo relacionado con la electricidad y las instalaciones, pero para todos los públicos, ¿no? ¿Quién fue el que tuvo claro que ese contenido generaría interés? En realidad fuimos Carlos y yo, que somos muy inquietos, como buenos técnicos 2.0, tenemos que ver la inquietud en las tecnologías. Y por aquello entonces, hace ya más de 10 años, pues el sector nuestro no se movía muy bien. Había una cierta crisis, la crisis del ladrillo, y claro, nos afectó a nosotros directamente. Y en ese momento empezaron a surgir redes sociales y dijimos, oye, qué mejor manera de empezar a compartir nuestras pequeñas experiencias técnicas y oye, poco a poco, ayudando, aquí estamos. Manuel, yo me dedico a la estrategia en redes sociales y veo que hay claramente una estrategia definida en vuestro contenido. De hecho, en los canales de YouTube tenéis unas miniaturas muy bien hechas, los TikToks sabéis perfectamente cómo enganchar a la gente. ¿Hay gente específicamente trabajando de vuestra empresa en redes sociales? No, nuestro móvil, un móvil convencional que lo puede tener cualquier persona a día de hoy, y nuestra creatividad espontánea. Aquí no hay nada más. Nuestro móvil y nuestra aventura técnica en situaciones reales y en momentos reales. No
Somos personas de a pie con ganas de compartir y aprender. Y personas que sabéis lo que interesa a la gente, porque claro, el vídeo con más visualizaciones, casi 3 millones, se titula Trampa de luz en contadores. ¿Cuál es el contenido que más os funciona? Pues precisamente para que veamos cómo somos, ¿no? A la hora de buscar, ¿qué se busca más en YouTube? O sea, la luz está por las nubes y claro, este tipo de títulos tan un poquito agresivos, ¿no? O bueno, más bien agresivos reales, pues son lo que hace el culmen, ¿no? El top 10 de los vídeos. El contenido que más no funciona, pues bueno, puede ser ahorro en la factura de luz, puede ser de todo. La verdad que en el mundo de FP, y más ahora que se inician los nuevos cursos, cualquier cosa que sea técnica funciona. Y ya no se trata de funcionar o no, se trata de tú estar contento con el contenido que haces, porque al ayudar, con eso sobra todo. Ya no estás hablando de funcionar o no funcionar, simplemente con sentirte que ayuda al público, con eso nos basta. Dinos un consejo para ahorrar la luz. Tienes muchos en tus vídeos, pero uno. El básico, el error que cometemos todos. Uno muy, muy importante que se habla poco. Cada vez que te acuestes o te vayas de tu casa, desconecta todo, pero no todo en las regletas típicas que hay a la hora de enchufar dispositivos, sino vete al cuadro eléctrico y córtalo todo menos el frigorífico. Claro, iba a decir, ¿y la nevera? Menos el frigorífico, hazlo, ¿vale? Porque así te vas a evitar no solo que te pueda saltar el diferencial intempestivamente, sino que va a anular de un palancazo para abajo todos los consumos. Pero Manuel, ¿cómo se puede hacer eso todo menos el frigorífico? Claro, va diferenciado. Bueno, no todo el mundo lo tiene todo diferenciado, ¿eh? Es verdad. Sí, hay, hombre, el mayor porcentaje de las viviendas y sobre todo las de nueva construcción ya lo tienen. Y si no son viviendas que lo tienen, pues mira, te voy a dar otro. Coge el frigorífico y pon las temperaturas de consigna óptimas y eficientes, que son, tómate nota, de 5 a 7 grados en la parte del frigorífico. 5 a 7. Y de menos 18 a menos 16 en la parte del congelador. Importantísimo. Y si te vas de vacaciones más de 15 días, desconéctalo todo de tu casa. Es como si vas a cortar el agua o el gas. Hazlo así. Pues lo apunto. Y otro también. Ajusta tu potencia contratada. Ahora mismo tenemos la posibilidad de bajar la potencia sin coste ninguno y volver a poder subirla en caso de que no hayas acertado hasta el 1 de junio del 2022. Entonces, coge el teléfono, llama a tu comercializadora y baja 1 kilovatio. Solo te pido que baje a 1 kilovatio la potencia contratada. Muy bien, eso consejo. te va a hacer más de 40 euros al año. Una última pregunta, Manuel, que vamos mal de tiempo, pero yo no puedo dejar de hacértela como curioso y como no soy el presentador, puedo hacértela. Bueno. Sí, ¿Cuánto pagas de luz tú? Pues mira, el último mes he pagado, a ver si me acuerdo, 40 y pocos euros, ¿vale? He pagado... ¿A la semana? Lo mismo... No, al mes. He pagado lo mismo, un poquito menos quizá que el mismo mes del año pasado. Ay. O sea, me estás dando un poco de rabia ahora, ¿eh? Sí, a mí también. Sí, de media más o menos llevo al año unos 30 y pocos euros de media. Antes estaba haciendo unos 25 a 30 y ahora subió un poquito más, pero no solo he subido yo, sino ha subido todo el conjunto de españoles que pagamos. Bueno, ayer el presidente del gobierno español decía que al final de año teníamos que volver a hablar porque luego ya dice que habremos pagado lo mismo que el año pasado. No sé si te lo crees eso. Del 2018. Yo es que como soy tan optimista, me lo voy a creer, ¿vale? Me lo voy a creer, pero voy a esperar a hechos porque... como decía mi abuela, hechos son razones y no o no. A ver si me acuerdo del refrán. Amores son razones, no, amores son hechos y no buenas razones. Amores son hechos. Mañana un creador de contenidos de frases hechas. Gracias. Eso es, un beso muy grande. Manuel Amate, salutacions a Granada, una abraçada. Gràcies a vosaltres. I gràcies, Albert Vico, ens hem passat molt, però clar, és que eren importants, ens estàveu donant uns consells com molt importants, I que sóc molt pesat, jo porto molt de contingut i no em feu fora, no hi ha manera. Home, s'ha anat com una metralleta, i una dient, aquesta temporada tot a poc. Sí, doncs arribes tu i tu... Sí, ja veig que la setmana que ve 2
dues cosetes i ja està. Menys i millor. Vinga. No. Ho has fet molt bé. I, a més això, ara farem com un directori amb totes les... farem coses perquè pugueu recuperar tots aquests continguts. De fet, estem preguntant a la consulta de 2 quarts, coneixes comptes, usuaris, webs, grups de Telegram o aplicacions mòbils que ajudin a estalviar? Potser algun ja te'ls ha trepitjat, l'Albert Vico. A veure què diuen. Gràcies, Albert. Fins a un d'aquests dimarts. Va, anem 93 201 7474. En coneixes alguns? 2 minuts i t'escoltem. Per gaudir de les xarxes, les hem d'entendre. Pop-up amb Mariola Dinarès.